El Círcul de Reus ha entrat en període electoral després que aquest dilluns hagi tingut lloc l'assemblea de tancament del mandat. Després de 4 anys al capdavant de l'entitat, Patrícia Terradellas, la primera dona en presidir el Círcul de Reus en 170 anys d'història, busca ara repetir 4 anys més. Tot plegat després d'haver rejuvenit la institució i d'haver diversificat les activitats i els actes que s'hi duen a terme. Avui Patrícia Terradellas ens acompanya al Notícies Vespre. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies per convidar-me. Comencem per fer un balanç general d'aquests 4 anys. Què en destaca? Com acabeu aquest primer mandat? Nosaltres acabem molt contents perquè ens havíem marcat una sèrie d'objectius i els objectius els hem acomplert. Per tant, quan tu marques uns objectius i els compleixes, penses que la feina que has fet ha valgut la pena. Quins eren aquests objectius? En primer lloc, el que volíem fer era enfortir la massa social del Círcul i rejuvenir-la. Veníem de quasi 12 anys de davallada o d'un degoteig constant de socis. Quan nosaltres vam entrar, just havia acabat de passar la pandèmia, és més, no havia acabat de passar la pandèmia, estàvem a la cua de la pandèmia, les últimes fuetades de la pandèmia, i s'havien perdut molts socis. Llavors, volíem tornar a pujar, volíem revertir aquesta situació de davallada i això ho hem aconseguit. O sigui, no només ho hem estabilitzat, sinó que tenim línia ascendent en la gràfica de socis. Per tant, això ja per nosaltres és un gran èxit. Línia ascendent que creuen que ha vingut potser d'aquest diversificar les activitats que es fan al Círcul? Sí, nosaltres n'estem segurs. No només per les activitats, sinó per també altres aspectes. El que vam pretendre nosaltres va ser, en primer lloc, consolidar les activitats que ja es feien, perquè hi ha activitats que s'han fet tota la vida al Círcul, com per exemple el bridge, les conferències, les presentacions de llibres, i aquestes les hem volgut consolidar. I les hem consolidat, i crec que les hem consolidat i les hem magnificat. Però després hem implementat activitats noves. Per exemple, la tarda d'òpera. La tarda d'òpera, una activitat que vam començar a fer amb el Consorci del Teatre Fortuny, que són unes xerrades introductòries de l'òpera que una hora després es representa al teatre. O, per exemple, el Beer and Business, que va ser una aposta que vam fer per visibilitzar el talent jove de Reus. Totes aquestes activitats que hem implementat noves, també penso que ens han ajudat a generar aquest enfortiment de la massa social. Però, a part d'això, quan nosaltres vam entrar al Círcul com a Junta, vam pensar que el Círcul calia que recuperés el fet de ser no només espectador del que passava a la ciutat, sinó també protagonista del que passava a la ciutat. O sigui, que res del que passés a Reus, el Círcul li és aliè. I calia, fer-nos visibles. I aquesta visibilitat per la que hem lluitat, crec que també ha ajudat a enfortir la massa social. Com ho hem fet? És a dir, fent més activitats de les que feien, a través de les activitats, a través d'associar-se amb altres agents? Sí, això de donar visibilitat hem fet com a diferents eixos. Uns eixos ha sigut generar complicitats amb altres institucions de la ciutat. Per exemple, hem compartit molts actes amb la Fundació Gresol, que és una fundació d'empresaris que molts dels seus socis són socis del Círcul. També hem compartit activitats amb el Centre de Lectura. Per exemple, a la darrera campanya electoral vam fer un debat municipal on van participar els candidats. Una part del debat es va fer al Centre de Lectura parlant de cultura i l'altra part del debat es va fer al Círcul parlant d'empresa. O sigui, hem intentat generar complicitats mentre diversificàvem les activitats. I això et dona visibilitat perquè no estàs només a casa teva, també estàs a casa dels altres. I després també, ho vull dir, estic aquí amb un mitjà de comunicació, i vull dir que hem intentat generar complicitats i hem sigut molt ben rebuts pels mitjans de comunicació de Reus. Vosaltres ens heu vingut a cobrir sempre, el Diari de Tarragona ens ha ajudat moltíssim amb el Beer and Business, ens fan entrevistes, nosaltres no, els ponents, amb fotografia inclosa cada vegada que en fem un, el Diari Més, la Guia de Reus, o sigui, realment estem molt contents de com els mitjans de comunicació ens han ajudat també a aquesta visibilitat. I tot i això que heu anat explicant, encara entenc que deu tenir deures per estar-hi 4 anys més perquè teniu intenció d'optar a la reelecció. Què us quedarà per fer en aquest segon mandat? En primer lloc, consolidar. Perquè tu plantes i allò comença a créixer, però si ho abandones és molt fàcil que decaigui. Per tant, consolidar. I consolidar també exigeix molt d'esforç. Però, a part de consolidar, que és el que hauríem de fer en primer lloc, després volem continuar la feina que hem fet d'arreglar el que seria la casa del Círcul, l'edifici del Círcul. Vam arreglar el vestíbul de l'edifici, aquell vestíbul
és l'entrada al Teatre Fortuny. Per aquell vestíbul hi passen 50.000 persones l'any. És aparador de ciutat. Aquell edifici s'ha de cuidar. I s'ha de cuidar tenint present que és un edifici que està declarat bé cultural d'interès nacional, perdó, i que, per tant, s'ha de cuidar, s'ha de restaurar seguint unes directrius molt marcades de la Generalitat. I això és una de les coses que volem fer. Entenc que, pel que fa a les activitats, la intenció és seguir amb la mateixa línia que explicàveu ara, de diversificar, d'obrir-se, de buscar associacions, doncs això, durant 4 anys més? Sí, pel que fa a les activitats, sí. Pel que fa a la, amb això de la restauració de l'edifici, som ambiciosos, eh? Però això ja ho explicaré mica en mica. No crec que m'entreu detalls ara. Exacte, i després també passarà una cosa aquests 4 anys. Farem 175 anys. Llavors volem aprofitar el fet de fer 175 anys per explicar la història del círcul a través de la història de la ciutat, que pensem que pot ser un projecte molt, molt ambiciós i molt ric a nivell cultural per la ciutat també. Doncs ho seguirem atentament, tant projectes ambiciosos com aquest, com l'activitat més o menys quotidiana d'una entitat tan de gana de Reus com és el Círcul. Patrícia Tarradellas, presidenta, ara en funcions, però també optant a la reelecció. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i això, ens veiem a la propera. Doncs moltes gràcies a vosaltres també.